Bé, avui arribem a la cinquena i última sessió d'aquest cicle sobre el malestar de les lletres, escrit amb interrogant, perquè tampoc volíem ser pessimistes, amb un tema que jo crec que en el qual la literatura catalana està assolint grans èxits últimament, que és el tema de les traduccions. La traducció ha estat una activitat privilegiada de la literatura catalana de tots els temps. Com a anècdota important, sapigueu que la primera versió de la Divina Comèdia és la catalana de l'Andreu Febrer. Andreu Febrer. És la primera que se'n fa a Europa, o sigui que els catalans tenien aquesta dèria d'incorporar les obres mestres o les obres importants d'altres cultures immediatament al català, estaven atents al que passava. Els grans escriptors catalans han estat pràcticament tots traductors, des de Sagarra, el Josep Pla no, però Sagarra, Andreu Nin, la Maria Aurelia Capmany, el Quim Monzó, qui vulgueu, digueu un nom i segur que ha treballat com a traductor, entre altres coses perquè era una manera d'arribar a final de mes. Però vol dir que tenim nosaltres, no diguem ja el teu estimat Carner, és a dir, tenim grans versions, de vegades excessivament grans versions de les obres de la literatura universal. Per contra, no ha estat tan rica la sortida de Catalunya cap a altres cultures a través de la traducció. És a dir, que hi ha un dèficit que importem més literatura de la que exportem. I això és el que discutirem amb aquests dos senyors que ens explicaran el com i el per què. Jo crec que de totes maneres ara estem en un bon moment, que habitualment últimament el balanç era que es traduïen més autors contemporanis, més bestsellers, més autors comercials que de qualitat i clàssics. Això s'està corregint. En pocs mesos han sortit 3 obres excepcionals traduïdes a l'anglès: La vida privada de Josep Maria de Sagarra, La incerta glòria de Joan Sales i El quadern gris, una mica abans, de Josep Pla. És a dir, 3 grans obres universals que han entrat en el dificilíssim mercat anglosaxó, que com sabeu és un mercat autocontemplatiu que pràcticament li costa molt sortir de l'anglès. També la Rodoreda també ha estat hipertraduïda i ara tenim autors que competeixen amb ella en quantitat de llengües, és a dir, Albert Sánchez Pinyol o altres de contemporanis que tenen tantes traduccions com històricament havia tingut la plaça del Diamant. Bé, i l'únic element que deixo perquè ells facin una primera intervenció després de ser presentats és quina bona o mala relació tenim amb el castellà i com el castellà ens és útil o ens és inútil en aquesta cursa per les traduccions. És a dir, ajuda o interfereix? I aquesta és una pregunta que me la contestaran ells millor. Farem primer una doble intervenció, primer l'un, després l'altre, i dialogarem com sempre una mica des de la mateixa mesa i després podreu opinar vosaltres. En tot cas, gràcies per l'assistència i jo crec que ha estat un cicle profitós i que hem pogut reflexionar sobre un tema tan sensible per Catalunya com és la pròpia literatura. Qui dels dos comença? Doncs començo jo. Per autoritat. Per autoritat. Bé, l'Àlex Susana és escriptor, poeta, editor, traductor del francès i de l'anglès, professor i ha estat codirector de l'Institut Ramon Llull, que és l'eina que Catalunya s'ha donat per promocionar, per treure a passejar la cultura catalana, en general, totes les expressions culturals, i en aquest moment és director de l'Agència Catalana del Patrimoni Cultural, és a dir, que també ell ha eixamplat el seu camp d'acció més enllà de la literatura. Té gràcia perquè estava mirant avui informació sobre tu i he descobert que has estat traduït al croata, al grec, a l'hebreu, a l'àrab, al xinès i al rus, que Déu-n'hi-do, a part de les llengües més que tenim més a prop, Déu-n'hi-do, és a dir, com a penetració en mercats en principi esquerps, si és que ho són. És dietarista, és a dir, té una sèrie
extensa d'expressions literàries, gran escriptor, gran persona. Àlex, tot teu. Moltíssimes gràcies. Potser t'has passat, Bueno, segur que t'has passat. Doncs no, res de tot això. Escolteu, jo us parlaré des de l'experiència d'haver pogut treballar a l'Institut Ramon Llull en dues ocasions. Una, 2 anys al principi de tot, i una altra aquests últims 5 anys. Ho dic perquè tot el que explicaré és fruit de la pràctica i per tant és experiència viscuda. Aleshores, quan es funda l'Institut Ramon Llull, tenim, el 2002, tenim govern de la Generalitat de Catalunya i govern balear. Per tant, l'Institut Ramon Llull té 2 pares, o un pare i una mare, i tots 2 s'han de sentir, fins i tot a dia d'avui, igualment pares de la criatura que van parir. Doncs quan això passa, nosaltres tenim molt clar que un dels programes nuclears, de fet n'hi ha 2 de programes nuclears, un és el de coordinar i impulsar la xarxa d'estudis catalans a l'exterior, és a dir, totes aquelles universitats on s'ensenya llengua i cultura catalanes, que en aquests moments són unes 150 universitats, de les quals 90 tenen un conveni directe per la docència de la nostra llengua i cultura, i les altres 60 col·laboren a través d'unes convocatòries públiques que els permeten desenvolupar activitats culturals diverses. Per tant, estem parlant d'una xarxa important que en aquells moments l'heretem d'universitats, de la Direcció General d'Universitats, i que durant aquests 14 anys de vida ha anat passant per diverses fluctuacions. Aquest és un dels programes nuclears, i l'altre és el de les 2 convocatòries d'ajut a la traducció i d'ajut a la promoció. Aquí no us amago que la meva experiència prèvia com a editor va determinar, per exemple, aquesta característica, que no només s'impulsava una convocatòria de concurrència pública perquè els editors estrangers s'hi poguessin presentar per ser ajudats a l'hora de costejar, de finançar les traduccions, sinó que l'experiència com a editor em mostrava l'enorme importància que aquestes traduccions anessin recolzades per actes promocionals. I per tant era gairebé tan important estar al darrere de la traducció com al darrere de la promoció d'aquests autors, amb tot el que això comportava. Aquest va ser, diríem, la primera decisió. La segona decisió es tractava de propiciar focus, és a dir, de fer possible que ja fos la literatura catalana, ja fos la cultura catalana, ja fos Catalunya, tant ens era, fossin objecte d'invitacions en aquelles fires més importants. Com que de vegades aquí compaginem el seny amb la rauxa, no us amago que una mica arrauxats vam ser, perquè quan portàvem 2 mesos encara contractant personal, perquè us estic parlant de les primeres setmanes de l'Institut Ramon Llull, vaig iniciar les converses amb les 2 fires més importants. Una era la fira del mercat més important del mercat americà, que és la de Guadalajara, i l'altra era la fira més important a nivell internacional, que és la de Frankfurt. Per tant, es pot dir que vam començar la casa per la teulada, aspirant a ser convidats d'honor en 2 fires d'una projecció immensa, perquè me'n vaig adonar d'això parlant amb els de l'Institut Suec, que són els equivalents nostres, amb molts més anys d'experiència, perquè us feu una idea a vegades de com nosaltres passem per la dreta, i crec que fem santament. Els suecs encara és hora que hagin estat convidats d'honor a la fira de Frankfurt. Vull dir que, esclar, això, també aquesta barreja de seny i rauxa crec que en molts moments és la bona. Tenir una mica de reprís i tenir la gosadia i la inconsciència per anar-se'n a trobar el president de la fira de Frankfurt i dir-li, escolti, volem ser els convidats d'honor. Molt bé. Aleshores, a veure, en aquells moments, diguem que el sistema d'indicadors de què ens vam valer era fonamentalment quantitatius. A què aspiràvem any rere any? A augmentar el nombre de traduccions. Aquest era l'objectiu. Quan 7 o 8 anys després torno a l'institut,
M'adono que ja ha passat Guadalajara, ja ha passat Frankfurt, s'ha assolit una bona mitjana de traduccions i, per tant, crec que estem en condicions d'implementar un altre sistema d'indicadors. Jo crec que justament el prendre consciència d'això que ens ha permès, sense cap mena de dubte, viure els anys més bons pel que fa a la internacionalització de la literatura catalana. És de sobte prendre consciència que no tots els llibres valen el mateix, que no totes les llengües compten de la mateixa manera, que no totes les editorials tenen la mateixa, podríem dir-ne, projecció, que no totes les traduccions compten igual i que una cosa és traduir una novel·leta de 100 pàgines i una altra cosa és traduir doncs, un clàssic com el Quadern Gris o és igual, com el Tirant-lo Blanc. Per tant, hem de desenvolupar un sistema d'indicadors no només quantitatius sinó qualitatius que puguin ajudar doncs, a traçar una estratègia molt i molt més clara. I és en funció de la presa de consciència doncs, de la necessitat de destriar tots aquests, tots aquests factors que des de l'àrea de literatura i pensament, doncs, per una banda, reprenem el 2011 les invitacions, és a dir, unes invitacions, clar, a l'haver començat la Casa per la Teulada i a l'haver estat convidats d'honor a les fires més importants, després va semblar que potser no calia anar a les altres. A mi em sembla que va ser important tornar a propiciar focus de literatura catalana o de cultura catalana i és això el que vam fer des del 12 fins ara. El 12 vam ser literatura convidada al Saló del Llibre de Quebec, el 13 vam aconseguir ser-ho a través de Barcelona a la Fira del Llibre de París, el 14 a la Fira Nòrdica més important, la de Göteborg, el 15 a Toronto i ara fa poc temps a Varsòvia. I el 17 la literatura catalana serà la gran convidada a la fira més important del llibre infantil i juvenil i il·lustrat, que és la de Bolonya. Aleshores, a veure, tot això ha generat que la collita de traduccions anuals d'aquests últims 5 anys hagi estat, francament, i ho dic així de clar, ara encara més, ara que ja no hi soc a l'institut, espectacular. És a dir, crec que aquest moment tan bo, tan dolç pel que fa a la projecció dels nostres autors ha coincidit, i això n'hem de prendre consciència, ha coincidit amb els moments de màxima crisi. Els qui ens hem mogut en l'àmbit editorial sabem que quan les coses van mal dades són les traduccions les primeres, les traduccions i els gèneres dits minoritaris els primers que en reben les conseqüències. Per tant, això té doble mèrit i vol dir moltes coses. La primera, evident, que la matèria prima és sensacional i això n'hem de ser conscients. És a dir, la percepció que des de tot un conjunt de mercats, diríem, de mercats grans, mitjans i petits es té de la literatura catalana és una percepció altíssima. Gairebé diria que en molts casos és una percepció més bona que la que nosaltres mateixos tenim aquí. És a dir, jo m'he cansat d'haver de defensar la qualitat de la literatura contemporània que es fa a Catalunya davant d'amics meus que per influència o per reflex de determinats mitjans de comunicació creuen que és una literatura que en aquests moments no està pas en el seu millor moment. I això em sembla radicalment fals. Evidentment hi ha de tot. Hi ha autors bons, hi ha autors mitjans, hi ha autors, diríem, dolents o fluixos o comercials o com li vulgueu dir. Però el que és evident és que no hi ha cap editor de fora que sigui masoquista i per tant, o que sigui idealista. Per tant, quan algú decideix apostar per un autor català, ho fa des de la convicció, i s'ha de parlar clar, que allò serà un negoci, més petit o més gran, però que no hi perdrà calés. Els editors, una editorial és una empresa i per tant no hi ha cap editor que sigui prou ximple com per dir vaig a publicar el Tirant-lo Blanc perquè és una de les joies de la literatura medieval, etc. Ningú actua així. La gent ho fa des de la convicció que si publica, i per això poso aquests exemples, que si publiquen una novel·la de 1.000 pàgines com el Jo confesso d'en Jaume Cabré, és perquè creuen que és molt bona i no només això, creuen que es vendrà prou com per recuperar la inversió que hauran de fer. I això em sembla que és molt important tenir-ho en compte. Quan abans la Patrícia Gavancho parlava de quin era el ventall d'obres que es traduïa
deixeu-me que us digui que aquests últims 5-6 anys el ventall d'obres jo crec que està molt equilibrat. Per una banda hi ha clàssics, per tant, és a dir, no han deixat mai de traduir-se a diferents llengües, des de Ramon Llull fins a Jordi de Sant Jordi o Ausiàs Marc. També és cert que aquests autors ja han estat traduïts i sovint diverses vegades, per tant, clar, no sempre, vull dir, quan un autor ja s'ha traduït, cal que passin una o dues generacions abans algun altre editor o algun altre traductor no s'hi posin. Però en general hi ha una collita de clàssics francament bona. I per tant nosaltres el que fèiem eren unes graelles per veure, doncs, tirant-lo blanc, per veure, igual, el llibre de les bèsties o el llibre de Miquel Amat, a quines llengües mínimament significatives faltaven, no estava encara traduït. Però en general els clàssics jo crec que han estat molt ben traduïts a una gran majoria de llengües. Després, literatura contemporània. Bueno, posaré exemples diversos, és a dir, n'he posat un, n'he parlat d'en Jaume Cabré. Jaume Cabré, no només això, sinó que en Jaume Cabré, a molts dels mercats on ha estat traduït, s'ha convertit en un autèntic, diguem-ho així, en best-seller, és a dir, un autor realment molt i molt venut. Això vol dir fins a quin punt, és a dir, jo crec que en aquests moments en Jaume Cabré porta potser 4 o 5 anys que s'ha convertit en un dels grans autors europeus, sense cap mena de dubte, doncs tal i com ho va ser l'Umberto Eco als anys a finals dels 80 o tal i com ho va ser el Milan Kundera més o menys en aquella època. El que passa és que ens falta perspectiva i no ho sabem, però Cabré s'ha convertit en un dels grans de la literatura europea. Però és que a més, tu mateixa ho has parlat, Albert Sánchez Pinyol, la Najat El Hajmi s'està traduint a moltes llengües, en Jordi Puntí s'ha traduït també a moltes llengües, de vegades autors que aquí tenen uns lectors incondicionals, però que probablement no són molts. La Blanca Busquets, per exemple. Miquel de Palol, El jardí dels 7 crepuscles, finalment es va traduir al francès aquests 2 últims anys, es va dividir l'obra en 3 volums i va anar també que al final la van tornar a recollir en un sol volum i ha estat un gran èxit a França. La Maria Verbal, sobretot a través de Pedra de Tartera, però és curiós la llarga vida que està tenint Pedra de Tartera en moltíssimes llengües. Autors com el Toni Sala. El Toni Sala està tenint una extraordinària rebuda a un mercat tan i tan dur com el nord-americà. És un mercat dels més difícils, dels més impenetrables, perquè només el 3% del que es publica, només el 3% de tot el que es publica són traduccions. Això indica fins a quin punt costa entrar en aquest mercat. Nosaltres, des de l'Institut Ramon Llull, fa 4 o 5 anys, ens vam proposar com un dels objectius principals justament penetrar en aquest mercat. I, com tu mateix has dit, els resultats són, jo crec que ens van sorprendre a nosaltres mateixos. Has posat uns exemples, en podríem posar una vintena més. En qüestió de 3 anys són ben bé 25 les obres importants que s'han traduït i a més amb editorials de gran prestigi. És a dir, sentir parlar l'editor de la New York Review of Books, doncs parlar de Pla o parlar de Segarra, és a dir, em produeix una satisfacció imponent. Parlant de Pla, resulta que s'ha traduït per la principal editorial francesa, per Gallimard. Gallimard ho va convertir en la seva gran aposta quan Barcelona va ser la convidada d'honor a París. Tot això per dir-vos que, esclar, que hi ha moltes maneres de projectar la literatura, però el que hem de tenir clar és que l'important és això, que siguin les millors obres les que ens representin més sovint. Evidentment, el mercat és lliure de fer les seves apostes, però nosaltres, com a institució pública, ens ha de preocupar això, que determinats clàssics estiguin ben traduïts, i un altre d'aquests exemples seria Incerta Glòria. Llàstima que el propi Joan Sales no ho pugui veure, però estaria content. És a dir, és una obra que en aquests moments ja està pràcticament a les principals llengües del món i a tot arreu ha tingut, diríem, un èxit de crítica i èxit de lectors. Per tant, això, és a dir, en fi, jo crec que són dades que ens inviten a matisar o a relativitzar aquest malestar de la cultura. Per anar acabant, dir-vos que
A veure, que tot això, esclar, no passa perquè sí, tot això passa perquè crec que s'ha fet bé la feina. Per exemple, doncs, des de l'Institut s'han impulsat des de fa molts anys les missions d'editors internacionals, que vol dir 10 o 12 bons editors internacionals que any rere any passen pràcticament una setmana, 5 dies aquí a Barcelona, i entren en contacte amb representants de tot l'ecosistema, és a dir, amb editors, amb scouts, amb agents literaris, amb crítics, amb alguns autors, etc. I després d'aquesta estada, ells, cadascú fa les seves apostes. I no us amago que de tant en tant les apostes ens deixen una mica sorpresos, per no dir desconcertats, però moltes vegades no. Per això tampoc no ho pots evitar, forma part de les regles del joc. Després, per exemple, una altra cosa important, la formació dels traductors, és a dir, preocupar-nos perquè hi hagi un relleu generacional. En fi, va passant el temps, els traductors es fan grans i per tant és important també que des d'una institució com l'Institut Ramon Llull ens preocupem de posar en valor la feina dels traductors i també per això s'organitzen tallers de traducció molt específicament adreçats als qui haurien de ser futurs traductors. Després tenim un premi de traducció que també el que fa és reconèixer i posar en valor la tasca d'aquests traductors. És el premi de la Fundació Ramon Llull, que té per objectiu un jurat independent triar la que considera que ha estat la traducció més significativa d'aquell any. I després es va impulsar un conjunt d'accions inevitablement discretes, gairebé del tot, doncs per fer possible que si mai l'Acadèmia Sueca decideix que li ha arribat l'hora a la literatura catalana, doncs que estiguem ben situats. I jo l'únic que puc dir és que crec que estem ben situats per si mai arriba aquesta hora. Vull dir que els autors susceptibles de potser d'assolir aquest reconeixement, aquest premi, etc., és important que es trobin traduïts al suec. És important que es trobin traduïts a moltes llengües, però si no estàs traduït al suec no rebràs mai aquest premi. I per tant també des de l'Institut es va propiciar un focus de literatura catalana a la Fira de Göteborg, com he dit, amb l'objectiu d'aconseguir que una sèrie d'autors tinguessin les seves obres més significatives traduïdes al suec. Jo de moment ho deixo aquí. Déu-n'hi-do, quin panorama, molt bé, moltes gràcies. Ha estat molt bé perquè a més es veu clarament la importància d'una institució posant-hi l'empenta, posant-hi els recursos, posant-hi la planificació perquè les coses puguin després anar al seu aire, o sigui que ha estat molt il·lustratiu. Jaume Subirana, poeta, escriptor, blogaire, ara parlaré un moment del teu blog, traductor, professor de la UOC, també bona persona, si no imagina't que no ho arribo a dir, un estudiós especialment de Josep Carner, abans li feia la broma en les traduccions de Carner, però és veritat que ets una de les persones que més ha resseguit la peripècia vital i poètica de Josep Carner, un dels grans poetes, i també columnista, assagista, antòleg. I també vas estar a la Junta del PEN durant un temps. El PEN, durant un temps també, va tenir la presidència internacional del Comitè Internacional, amb perdó per la redundància, de traducció i drets lingüístics, i en aquest cas la nostra amiga Simona Escrave, que ha fet una feina interessantíssima publicant fitxes, és a dir, fitxes de traductors, d'obres, d'escriptors, llengües, etc. És a dir, que també ha obert una finestra online de promoció de la literatura i de la feina dels traductors en concret. Deia del blog perquè en el blog que es diu Flux, si no el coneixeu us convido a mirar-lo, és un blog més poètic que una altra cosa, de totes maneres molt combatiu, on ell expressa les seves dèries i les seves manies sense cap mena d'una manera molt intel·ligent, molt maca. Són unes entrades sovint molt curtes, on també tradueix poemes que li agraden, on a vegades tradueix lletres de cançons o ens dona també
és a dir, petits vídeos de cançons que li agraden també de totes les cultures possibles. És a dir, és un gran torcimany entre cultures, entre gèneres, entre inquietuds. I jo crec que aquesta és l'ànima que ha de tenir tot escriptor i tot traductor. També has estat traductor i traduït. Senyor, et passo el micro. Bé, gràcies, primer de tot, per la invitació, però també per aquesta presentació tan generosa. Com que l'Àlex Susana ja ha dit moltes coses que em sembla... O sigui, jo crec que podem parlar de moltes coses, em sembla que discutirem poc, perquè en l'essència em sembla que estem relativament d'acord. Jo penso com ell, si de cas passaré més ràpid pel que estem d'acord i intentaré aportar alguns elements o nous o que em sembla que podríem discutir. Jo penso com ell que pel que fa, és a dir, que si el cicle és malestar a les lletres catalanes, però que probablement, diguem, una taula com aquesta és aquella en què l'interrogant està més justificat, perquè a mi em sembla que si en alguna cosa podem discutir el malestar o podem dir no és ben bé així, és precisament en les traduccions a altres llengües. I és en les traduccions a altres llengües específicament des de fa, diguem, aproximadament 15 anys, que són aquests 15 anys del Ramon Llull. Vull dir que jo penso que els catalans, que ens agrada tant fer llista de les coses que no ens van bé o que no funcionen i tenim aquesta tendència a la autoflagel·lació. Sí, no sé, o a veure sempre l'ampolla buida, diguem-ne, també és veritat que en els últims 15, 20, 30 anys a Catalunya hi ha unes quantes històries d'èxit i penso que no està malament dir que hi són aquestes històries d'èxit. TV3 és una història d'èxit, el Barça és una història d'èxit, no queda bé que ho digui, però la Universitat Oberta de Catalunya, la UOC, a mi em sembla que és una història d'èxit i l'Institut Ramon Llull és una història d'èxit. Una història d'èxit independentment d'històries puntuals de si aquí va passar o no sé què, però hi ha un abans i un després en les traduccions a altres llengües de literatura catalana amb l'existència del Ramon Llull. A mi em sembla que això, a part de la bona notícia, ens dona unes quantes lliçons interessants. Ens dona la lliçó que quan fem política desideologitzada o despolititzada o despartititzada, no sé com se n'hauria de dir, quan som institucionals, és a dir, quan creem un organisme i el mantenim al llarg dels anys enllà de la dinàmica dels partits, i han passat unes quantes coses en aquests 15 anys cap a unes bandes i cap a les altres. Quan seleccionem bons professionals i els posem a treballar en una direcció de forma sostinguda, de vegades les coses surten bé i em sembla que d'entrada podem dir això, com que no sempre ho podem dir quan parlem de cultura catalana, vull dir, segurament val la pena dir-ho. Dit això, jo sí que penso que fent aquesta llista dels elements positius, de la importància, quan dic institucionalització vull dir, per exemple, la continuïtat. És un organisme creat en un moment determinat i en el qual han anat canviant els directors, per exemple, i els partits que hi havia darrere dels directors, però l'estaf professional en essència s'ha mantingut i la línia de treball, aquests programes que mencionava l'Àlex, han estat en general els mateixos i han tingut continuïtat. I en feines com és la cultura i en feines com és la promoció o la difusió de la cultura, això és essencial. Tu no pots aparèixer en una fira, fer una gran aparició i després desaparèixer durant 5 anys i després tornar a aparèixer. Ho dic també perquè jo no hi tinc res a veure, diguem-ne, però el reconeixement de la feina i dels professionals i dels estants de la política i dels programes del Ramon Llull en el món de l'edició internacional, és a dir, de les fires i de les altres agències de promoció de la literatura, és molt alt. La gent, i em sembla que la imatge que tenen és més gran que el que donaria de si Catalunya, que en el fons, en el context internacional, és un país o una cultura relativament petita o mitjana o modesta. Dit això, jo crec que val la pena apuntar algunes coses. A mi em sembla que hi ha una qüestió de recursos, que hi ha una qüestió de manca de recursos, i no és la cosa aquesta de dir, sempre diem, la gent de la cultura diem que falten recursos. Bueno, sí i no. És a dir, d'entrada hi ha el que és més evident potser i el que s'ha repetit més, que és l'escàndol, diguem, de la desproporció entre els recursos de l'Instituto Cervantes, diguem-ne, del que dedica l'estat espanyol, el Cervantes per una banda, però, o sigui, en volum, el pressupost del Cervantes comparat amb el Llull i també dins del pressupost del Cervantes el percentatge dedicat a la promoció
de les altres llengües, d'acord amb l'article 3.3 de la Constitució, que se suposa que diu que l'Estat està obligat a promoure i a defensar les altres llengües a Espanya, el gallec, l'èuscar, el català, l'asturià i l'aragonès, diguem-ne, si fem la llista. Això és una cosa, i això a nosaltres ens agrada molt dir-ho i queda molt bé i ens quedem tan tranquils. Dit això, i a la vegada, a mi també em sembla que val la pena subratllar que la dotació d'una cosa tan important, per mi, com a mínim, entenc que pels que som a la sala, com el Ramon Llull o la política de promoció de la literatura, el percentatge que això ocupa dins dels pressupostos de la Generalitat no és excepcional. I aquí la responsabilitat ja només és dels catalans, és a dir, sí que podem dir que Madrid no ens dona diners i que el Cervantes no inverteix, però a la vegada qui decideix fer 1 quilòmetre més de carretera o dotar no dignament, sinó extraordinàriament el Llull és la Generalitat. Això va passar, diguem, en el moment puntual de la Fira de Frankfurt, perquè hi havia un motiu important i així, però un cop passada la Fira de Frankfurt s'ha tornat a uns nivells de dotació que jo crec que serien francament millorables. Això, evidentment, cadascú estira cap on vol. Sabem que el llençol no tapa tota la tovalla no tapa tota la taula i cadascú estira cap on estira, però jo sóc dels que estiro cap a la literatura. A mi em sembla que la cultura en general i la literatura específicament són un passaport extraordinari, que nosaltres com a país tenim molts problemes per fer política internacional, com sabem, de tota mena, i un dels espais en els quals la podem fer jugant a primera divisió i sense demanar permís a ningú, per exemple, és internet, però l'altre és el món de la cultura i molt específicament de la literatura. I per tant, a mi em sembla, i això ja no és un problema d'un color polític o d'un partit o un altre, sinó que per una sèrie de raons que deuen tenir a veure, no ho sé, amb els canvis de la civilització, amb persones o amb el que sigui, l'aposta per la cultura en general i molt específicament per la literatura per part dels governs de la Generalitat, pels diferents governs de la Generalitat, és més retòrica que real. És més retòrica que real tenint en compte, a més, que la inversió en literatura és una inversió relativament barata. És a dir, que organitzar aquestes visites d'editors, que sufragar traduccions, tenint en compte el que costa aixecar un hospital, fer 1 metre de carretera o pagar, és igual, la visita de qui vostès vulguin a Barcelona, és relativament barat, és una paraula, però és un joc de poques taules. De la mateixa manera, jo també penso que dins del pressupost general del Ramon Llull, els diners, quan un veu i compara, diguem, el que costa fer viatjar un espectacle de circ o una exposició de quadres i el que costa fer política de promoció de la literatura, la política de promoció de la literatura és molt barata. Per tant, jo quan llegeixo en el diari la Generalitat de Catalunya, com a notícia, dedicarà 50.000 euros a traduccions de no sé què, bueno, a mi em sembla que això no hauria de ser una notícia. És a dir, que la notícia hauria de ser la Generalitat de Catalunya creu que dedicar 50.000 euros a traducció és una notícia. Això no és cap notícia, això no sé si una misèria, no sé si seria la paraula, però és una aportació massa modesta, diguem-ne, per les coses que es podrien fer. Això per una banda, jo crec que hi ha una qüestió de recursos i que sabent que travessem una època de crisi, etc, jo crec que la millor manera de donar suport a la literatura i al país és en aquests temps de crisi no flaquejar, perquè en aquests temps de crisi els escriptors, els traductors, la gent que es dedica a la cultura en general hem vist com es reduïa de forma extraordinària, brutal en molts casos, la retribució per les feines. Les feines que es pagaven bé han passat a pagar-se malament, les que es pagaven malament han passat a no pagar-se i les que no es pagaven, bueno, aquestes s'han mantingut perquè si les fas no pagant. Doncs jo sóc dels que penso que una de les responsabilitats de l'administració pública és tornar a posar sang, diguem-ne, en aquest cos, diguem, vacil·lant, o tornar a generar recursos, i una de les maneres de generar recursos no és regalar diners ni comprar de cop llibres per enviar-li la gent a la bústia, que ja sabem que són coses que no té, des del meu punt de vista no tenen gaire sentit, sinó tornar a pagar dignament les traduccions, pagar dignament les feines que s'encarreguen als escriptors i encarregar-ne el màxim possible de feines d'aquest tipus. Dit això, una altra cosa que a mi també em sembla que precisament tal com deia l'Alexandre, en el moment de dir hi ha coses que ja s'han fet, hi ha coses que es fan i funcionen, doncs potser és el moment de plantejar, o bé de plantejar-se coses noves, o bé potser de replantejar-se alguna que és tal com s'ha plantejat fins ara. Per exemple, en el començament de la feina del Llull, jo penso que de forma intel·ligent i
i encertada, es va fer com una mena de pacte, diguem, vostès saben que la Generalitat té un organisme de promoció de la literatura catalana, que és la Institució de les Lletres Catalanes, que quan no existia el Ramon Llull tenia també la funció de fer la promoció exterior, molt modestament i amb molts problemes, que en el moment en què es va crear el Llull va, diguem, renunciar a aquesta funció a favor del Llull i va començar a fer-ho el Llull i hi va haver com una mena d'entente cordiale o de pacte de dir tot el que és activitat a l'exterior serà del Ramon Llull, l'activitat a l'interior, a Catalunya, el Llull no programarà i serà la institució qui ho farà. Això jo crec que durant uns anys es va fer i es va fer molt bé, però el món canvia i les coses canvien. En aquests moments, si la feina del Llull és, per exemple, la promoció, o sigui, del que estem parlant és de promoure les traduccions d'escriptors catalans a altres llengües, jo crec que tenim un front, de fet un doble front interior extraordinari en aquests moments. Tenim d'una banda tots els estrangers que viuen a Catalunya, que són molts, gent estrangers no catalans que funcionen normalment en altres llengües, que potser algun dia acabaran aprenent català però no sabem quan, i que entre que aprenguin català per demanar el cafè al bar i que aprenguin per llegir Josep Pla hi ha un lapse. Això és un públic potencial extraordinari en aquests moments i això no s'hi està adreçant ningú. Què fem per promoure la literatura catalana entre els estrangers que viuen aquí i que no llegeixen en català? Aquest és un front. L'altre front, difícil de plantejar, però que a mi em sembla fonamental d'allò, és el dels turistes. És a dir, jo cada vegada que llegeixo això que arriba aquest mega vaixell que porta a sobre 8.000 persones o no sé quantes mil persones que estan de pas per Barcelona, doncs jo crec que aquí també com nosaltres, quan presentem Catalunya i la cultura catalana en els estrangers, igual que els parlem de Montserrat, del Cava, del Barça, de Barcelona, de Gaudí, de no sé quantes coses, en aquest pack d'elements som capaços de colar-hi, probablement d'una forma més prima, aparentment més frívola, més lleugera, més el que vostès vulguin, però som capaços de colar-hi la literatura. Això segurament té a veure amb una cosa que plantejava també l'Àlex Osona, que és que nosaltres mateixos d'entrada ens ho hem de creure. Necessitem, com a ciutadans, estar convençuts d'això. Segurament els que som a la sala ho tenim molt clar, però jo em temo, sentint amb el que sento, els polítics, la gent que pren decisions, que cada vegada n'hi ha menys. És a dir, allò que sempre hem dit i que repetim als estudiants, en aquest país la llengua és clau i la literatura està vinculada a la identitat i a la manera d'entendre el país, que ho continuem repetint. Jo no sé si amb tothom continua sent així. Jo tinc la sensació que anem retrocedint una mica. Només des del convenciment que per explicar i per parlar de Catalunya Pla és central, podem fer el que passa quan un va de vacances a Irlanda, que quan arriba a l'aeroport de Dublín, els plafons que hi ha en els passadissos de l'aeroport mentre va a buscar les maletes, a part d'haver-hi fotografies dels penya-segats d'on sigui, hi ha fotografies d'Oscar Wilde, de James Joyce, dels escriptors d'allà, perquè els irlandesos no es veuen a ells mateixos, no s'expliquen a ells mateixos sense presentar aquestes figures. Aquest element jo crec que encara el tenim per enfocar. No sé si li toca al Llull, a la institució, al govern, al Departament de Turisme o a Ports i al Port de Barcelona, però algú s'ho podria plantejar. Això té a veure amb les dotacions de llibres estrangers. Tots aquests llibres, per exemple, que s'estan traduint, està molt bé, fa molta il·lusió saber això, que el Toni Sala l'han traduït als Estats Units i així, però no és fàcil per qüestions de mercat, però hauríem d'assegurar que una part d'aquests llibres també hi siguin a les llibreries de Barcelona, perquè de la mateixa, com a mínim jo quan vaig de vacances a Dublín, o és igual, a Copenhague, me'n vaig a una llibreria, i en el cas de Copenhague, busco una llibreria on hi hagi traduccions a l'anglès o alguna llengua que jo conegui, el francès o l'anglès, de la literatura d'allà, diguem-ne, a Finlàndia o a Rússia o a Polònia. Doncs hauria d'haver una campanya, un programa nostre per assegurar això. Vull dir que quan els turistes venen aquí i aconseguim que sàpiguen alguna cosa del Jaume Cabré, entrin en una llibreria i puguin comprar els seus llibres. Això passa en alguns casos i en algunes llibreries, però passa molt de pressa, diguem-ne, no? Perquè aquí hi ha aquest conflicte entre el que és públic i el que és privat. Una de les limitacions, el Llull fa molt bé la seva feina, però aquesta feina té unes limitacions. Una de les limitacions, per exemple, és que en la mesura que els teus interlocutors són els editors, i us ho deia molt bé, cap editor no fa la feina si no és per guanyar diners. Això que em sembla
comprensible, però a mi em sembla que ens deixa fora de l'univers bona part de llibres. Hi ha llibres que no es fan per guanyar diners o que no faran guanyar diners a la gent, no? I nosaltres no hem de renunciar a que es tradueixi, no ho sé, J.V. Foix. Dubto que hi hagi cap editor en el món que guanyi diners traduint J.V. Foix, però jo crec que és bo que fem l'esforç també d'intentar que es publiqui o que es tradueixi Foix, no? Llavors, aquesta combinació, diguem, jo crec que la combinació del públic i el privat, i en aquest sentit, per exemple, la feina del PEN pot ser bona, però la feina d'altres, la feina de les universitats, dels lectors, la suma, la combinació del que és empresarial i el que són els editors estrangers interessats a guanyar diners publicant La pell freda, cosa que està superbé, o el Victus o el que sigui, i les institucions públiques i privades que promouen que allò que no guanya diners o que no és comercial també entri en el circuit, aquesta seria, diguem-ne, per mi la combinació ideal o perfecta. I finalment has mencionat abans el tema de la nostra experiència. Clar, en el meu cas, com l'Àlex suposo, jo em dedico bàsicament a la poesia i a la no ficció, per tant la meva modesta experiència és de poesia, i jo sé per experiència que bona part de la feina de difusió a l'estranger de literatura catalana, de la poesia catalana, està fora del circuit dels editors. Però no la nostra, la de tot el món, vull dir, la italiana igual i la francesa, etc. Per tant, és un circuit en el qual s'ha d'entrar amb uns arguments i amb un esforç diferent del que és l'esforç estrictament comercial de les fires. No passa per les fires i no passa per un editor que vingui que vol guanyar molts diners. Passa per activitats de vegades, o en general, de format molt més petit, passa pels contactes personals, passa per les traduccions, passa per invitacions, vull dir, passa per aconseguir que els principals poetes catalans o crítics catalans vagin a festivals, participin en seminaris de traducció, apareguin en revistes, coses que no donen diners, coses que, diguem, no vindrà un editor estranger a proposar-nos-ho, però que s'han de promoure des de dins, no? Si em permeten posar un exemple, i després ja entrem en la discussió, en aquesta línia, i també poso un exemple perquè és una cosa que no, vull dir, que jo me la vaig trobar i la vaig disfrutar o la vaig fer lluir, però la iniciativa no és meva. Quan jo vaig arribar, jo vaig ser durant un temps director de la Institució de les Lletres Catalanes, que era aquest organisme que col·laborava amb el Ramon Llull. Quan jo vaig arribar a la institució, una de les activitats que ja estava en funcionament és una activitat que es diuen els seminaris de Ferrera, que són la invitació a un grup reduït, la invitació a 2 poetes estrangers, croats, polonesos, grecs, portuguesos, han anat passant, diguem-ne, cada any diferents països, la invitació amb una casa perduda a la muntanya al Pallars, en un poble aïllat sense rei ni cap estímul que no sigui la convivència, diguem-ne, i el paisatge, de 2 poetes estrangers amb un grup de 3, 4, 5, 6 traductors al català que normalment són doblats de traductors a escriptors. Això és una activitat que s'ha anat fent any rere any durant, no sé, potser 20 anys. D'això se'n publica després un petit volum que té una circulació molt dificultosa i molt limitada. Això val molt pocs diners i quan jo vaig arribar a la institució, cada vegada que el departament intentaven reduir el pressupost de la institució, que era cada any, ens deien, deixeu de fer això. Això té un dels primers candidats a activitats a desaparèixer, perquè no sortia al diari, no ajudava a vendre política, ni ajudava a vendre... Però, en canvi, clar, la meva feina era mantenir sempre de dir, no, escolta, amb el que ens costa molt poc, mirat en perspectiva, avui en dia podem fer la llista del nombre de traduccions de poetes que han participat en aquest seminari a altres llengües a través del simple fet que en allà van conèixer en el Joan Bello, l'Asturià, ara no recordo el nom, però els 2 poetes quebequesos que van venir, que quan van tornar al Quebec gestionen un festival, van organitzar una antologia, han convidat, i en aquests moments hi ha un vincle estable d'anada i tornada de traduccions i de llibres de poesia entre el Quebec i Catalunya, que passa del Cafè Central, perquè hi havia el Toni Clapés en el seminari. Però aquest em sembla un exemple perfecte d'una cosa que demana molt poca inversió, demana molt carinyo, perquè per fer això el que cal és muntar-ho amb gràcia, saber la llista, saber qui poses junt, i és una mica com un bonsai, no tocar-ho gaire, deixar que faci,
i tenir-hi confiança. Això, clar, en context polític no sempre és possible, però jo crec que necessitem uns quants seminaris de Ferrera, diguem-ne, no? Al costat o com a complement de la política més oficial, més institucional, d'anar a les fires i d'intentar que els llibres que es venen en català també es venguin en altres llengües. Bueno, a partir d'aquí... Deixa'm dir un parell de coses. Una és una dada circumstancial que ja que s'ha esmentat l'Institut Cervantes, el pressupost de l'Institut Cervantes equival al 50% del Departament de Cultura de la Generalitat, exactament. És a dir, amb la meitat del Departament de Cultura ells només promocionen lletres. I una altra dada que és interessant és quan l'Institut Cervantes promociona un autor català, li passa la factura a la Generalitat. O sigui, la Generalitat ho ha de pagar, a part. És a dir, que les relacions en aquest cas són molt dolentes. El que m'ha interessat de la teva intervenció és el poc ús que fem d'aquest mercat cosmopolita que tenim. Jo ara, quan te sentia parlar, estava pensant en que s'hauria de muntar una biblioteca amb totes les traduccions, és a dir, recopilar totes les traduccions i tenir-les en una biblioteca pública a l'abast de qui volgués, o que els vaixells aquests immensos tinguessin una mini biblioteca de literatura catalana. Però seria bo tenir el 80% de les traduccions que existeixen, tenir-les recopilades a Barcelona en un lloc públic on s'hi poguessin consultar. I l'altra és una experiència que vaig tenir en el temps que jo estava al PEN. Vam fer justament una reunió internacional a Macedònia del Comitè de Drets Lingüístics i de Traducció, i una de les coses que tenen les reunions del PEN és que sempre hi ha un moment d'actuacions. És a dir, sempre hi ha un moment en el qual gent de tot arreu del món llegeix els seus poemes, llegeix fragments de la seva obra, en la seva obra les tradueixen, etc. I com que els dos que hi anàvem no teníem obra per llegir, vaig dir, vale, doncs jo llegiré Espriu, perquè més l'havia citat en una intervenció. I dic, ja que l'he citat, llavors vaig llegir l'assaig de càntic en el temple en anglès i tal. I d'aquesta els hi va impressionar molt a una poeta romanesa, que òbviament va entendre molt bé lo d'anar-se'n nord enllà, on diuen que la gent és desvetllada i feliç, i el va traduir al romanès. I va triar 3 poemes en anglès, i de l'anglès els va traduir al romanès i es van publicar en una revista espantosa, perquè mai he vist una revista tan mal dissenyada, però bueno, vull dir que en aquests contactes, d'una manera espontània, surten aquestes qüestions. Pregunta, ara per tots dos, d'on surten els traductors a altres llengües, és a dir, la gent d'una altra cultura capaç de llegir català? I per tant, de llegir-lo prou com per traduir a l'anglès, al francès, al rus o al xinès. Bueno, en part surten sovint de les universitats, d'aquestes 150 universitats escampades arreu del món on s'ensenya llengua i literatura catalana. Sí, és a dir, per aquí, fonamentalment. Sí. I després també hem de pensar que entre els millors prescriptors de la nostra literatura hi figuren els traductors. Sí. És a dir, són els traductors sovint els que aconsegueixen col·locar determinades obres en determinades editorials, sobretot si l'experiència anterior o precedent ha estat bona des d'un punt de vista de recepció, des d'un punt de vista de vendes, etc. En aquests moments, per exemple, de la mateixa manera que als anys 80 la literatura catalana va comptar amb un ambaixador de luxe al mercat nord-americà, que era el poeta David Rosenthal, doncs en aquests moments comptem de nou amb un altre, no anava tant per ella, comptem de nou amb un ambaixador extraordinari, que és un regal que ens ha caigut del cel, que és el Peter Bush. El Peter Bush, que ha traduït, tu esmentaves, Quaderns de Pla, La vida amarga de Pla. Després ha tornat a traduir La plaça del Diamant. Ha traduït literatura contemporània. És a dir, és algú que està dedicant pràcticament uns quants anys de la seva vida a difondre els nostres autors clàssics i contemporanis, probablement en el mercat més important. Per tant, els traductors juguen un paper importantíssim. Ara,
no ens adormim, és a dir, darrere del senyor Peter Bush, d'aquí un temps, primer de tot, no està sol, evidentment hi ha una Marianne Newman que també va fer la seva feina, però el que és important és que diríem, no dependre només d'una sola persona. I en aquest sentit crec que podem estar força tranquils perquè en els principals mercats, doncs, el nord-americà, l'italià, el francès, l'alemany, el neerlandès, i tenim portuguès, i tenim realment, jo diria que en tots els casos, doncs, entre 5 i 12 traductors que fan bé la seva feina. Per exemple, doncs, recordo fa 20 o 25 anys encara et trobaves amb traductors que traduïen a través del castellà. Això ja ha desaparegut, per fortuna. Tu abans parlaves del paper que hipotèticament podia jugar, diríem, la llengua castellana. I jo he començat a parlar de l'exemple del Toni Sala i m'he embrancat i he oblidat dir-vos el que era, diríem, una dada especialment significativa. Els nois, que és aquesta novel·la extraordinària del Toni Sala, la primera llengua a la qual s'ha traduït és l'anglès i el primer mercat on s'ha distribuït és el nord-americà. No hi ha hagut manera de despertar l'interès de cap editorial espanyola. I aquí ens hi hem implicat tots, s'hi ha implicat la gent literària, l'autor, nosaltres mateixos des de l'institut, no hi ha hagut manera. Ara, això no ha impedit que aquesta obra, aparentment sola i desvalguda en un mercat com el nord-americà, s'hagi obert camí de manera increïble. Això mitjançant gires de promoció. Per tant, també és molt important que els autors circulin. I no només per promocionar les obres, sinó per estar presents en els principals festivals, allí on s'originen debats, etc. I ni que sigui per fer-vos una mica de gràcia, deixeu-me dir que, esclar, que no sempre els autors estan tots igualment disposats a anar on se'ls convida. I algunes vegades, més d'una vegada, ens hem trobat en què l'autor triat per festivals, però boníssims, no li ha donat la gana, cosa molt respectable. Ara, esclar, quan tu t'has desviscut per situar, diríem, determinats autors en determinats esdeveniments i al final els autors et fallen, però amb això també s'hi ha de comptar. Al fil d'això que deies, jo també crec que és veritat que passa això amb la literatura castellana. És a dir, quan suposo alguns dels que som aquí vam començar a escriure, es deia això, no? De dir, per la traducció el que primer que has de fer és traduir el castellà i a partir d'aquí... Això s'ha demostrat amb el temps que no era així, és a dir, que la gent que la traduïen al castellà no necessàriament van venir altres traduccions després i a més, en aquests moments hi ha un bon nombre d'autors que se'ls tradueix a altres llengües sense passar pel castellà. Però tot i així, jo crec que això és una assignatura pendent que algun dia ens haurem de plantejar. És a dir, i sobretot perquè el castellà no només vol dir Espanya, el castellà vol dir Mèxic, vol dir l'Argentina, vol dir mercats editorials molt madurs, molt potents i molt grans. Aleshores, jo crec que aquí, amb tota la dificultat del món, però que hi ha una operació, diguem-ne, Espanya-Llatinoamèrica pendent de fer. És a dir, que no és normal, no és natural que un llibre, és igual, tornem al Toni Sala, però podríem posar molts exemples, que molts d'aquests llibres es tradueixin i funcionin en altres llengües i no es tradueixin de forma natural o de forma més o menys sovintejada a la llengua no que tenim al costat, sinó que tenim aquí, i moltes de les editorials de la qual tenen la residència fiscal a la mateixa ciutat de Barcelona. Vull dir que aquí jo crec que això, i aquest cas a més, clar, encara clama més perquè aquí no hi ha el problema de les traduccions i dels traductors. És a dir, clar, per traduir el turc sí que dius, ostres, d'on traiem 2, 3, 4 traductors competents en turc? S'ha de fer i és lent i no s'improvisa. Però en castellà, qualsevol autor amb una mica d'allò que visqui aquí seria capaç de fer-ho. Sí, tot ho dic perquè no vull deixar de dir una cosa per ser justos. És a dir, a veure, Déu-n'hi-do la quantitat d'editorials castellanes situades a Catalunya, per tant també són editorials catalanes en certa manera, que van publicant autors nostres, també ho dic perquè Seix Barral, Anagrama, són editorials que
que reincideixen. Sí, però les estadístiques diuen que gran part d'aquesta edició en castellà la venen aquí. La venen dintre de Catalunya perquè viatja malament la literatura catalana a Espanya. És a dir, hi ha una resistència. Totalment d'acord. Un matís al que deia el Jaume, que és molt també interessant. és veritat que un cop el tens traduït al castellà, vinga cap a Amèrica, no? Sí, però aleshores, a veure, què és una anomalia és evident i que ens hi hauríem d'enfrontar. L'anomalia no només és literària, és cultural en general. Així tot, quan es parla del mercat sud-americà, compte perquè, esclar, també aquest problema el té el mercat espanyol, els autors espanyols. És a dir, són mercats que no estan unificats, que estan fragmentats i, per tant, tu pots ser un autor espanyol que hagis triomfat a Espanya i que en canvi no siguis ningú a altres mercats llatinoamericans amb els quals comparteixes la llengua. Aquí hi ha un problema que també des d'un punt de vista editorial i des d'un punt de vista d'exportació i de distribució s'ha de resoldre. Fa molts anys, aquesta és la seva gran assignatura pendent. Però, en fi, per tant, el problema no el tenim només nosaltres, sinó que també el tenen els espanyols respecte del mercat. Perquè què passa? Que els llibres, diríem, que s'exporten són caríssims i, per tant, no són competitius, amb la qual cosa cada vegada se n'exporten menys. I aleshores has d'aconseguir que algun editor, que de vegades hi ha grans grups que tenen seus aquí i subseus a Argentina, a Xile, a Mèxic, etc. Has d'aconseguir que s'interessin, però normalment tenen molt més interès pels seus autors que no per un autor espanyol. És així. És a dir, però aquest és un problema que hi ha de tot el mercat, però també passa, compte, també passa entre Anglaterra i els Estats Units. És a dir, no totes les traduccions que circulen, que es distribueixen pels Estats Units, les trobes a Anglaterra, i a l'inrevés. Vida privada no el trobaràs ara a Anglaterra? No. Llevat que no per Amazon, diguem-ne. No, i que no s'arribi amb un acord, que és el que està passant entre els de Magle House Press, que són els que han publicat Incerta Glòria, que no sé si s'han posat en contacte, veig el Juli Florit que em fa que sí, doncs que s'han posat en contacte amb els de New York Review of Books, i aleshores aquests no sé si faran una nova edició, em sembla, no? Distribuiran l'existent. Però vull dir que, per tant, aquests grans mercats ho són més sobre el paper que a la pràctica, perquè hi ha aquest problema de l'exportació del llibre. Escolta, la cultura catalana és especialment traductora o és una idea meva? És a dir, sí. Jo crec que això, a veure, és... És per un problema de mercat petit o de curiositat universal? Jo crec que aquesta és una de les bondats de... Sempre ens queixem tant de que són petits i tots els problemes que té ser petits, dins del concert de les nacions del món, una de les bondats de ser petits és que des de l'origen la cultura catalana i la literatura catalana s'ha vist en diàleg, ha importat perquè no s'ha imaginat mai a ella mateixa completa, diguem-ne. Cosa que passa a Anglaterra, per exemple, que és un referent de tots nosaltres, diguem, o de molts de nosaltres, però quan tu parles amb els anglesos, amb literatura és espectacular, diguem-ne. Ells, el món el veuen, fins i tot els francesos, que són molt així, però no són tant, però els anglesos no hi ha res més enllà, Irlanda, però després d'Irlanda ja no d'allò, no? Ja cauen al mar. Ja s'ha acabat, diguem. Cosa que dius, no, és que segurament la literatura anglesa ho permet, vull dir, tens tants clàssics, tant d'allò, però això jo crec que és una limitació, en aquest cas seria una limitació de la grandesa. Nosaltres, jo ho he vist com una bondat de la petitesa o del no ser autosuficients, per una banda, i després també tu mencionaves abans, durant molt de temps el que passava és que com que la dedicació a la literatura podia ser poc professional, això feia que molta gent s'hi hagi dedicat, ens hi haguem dedicat, però perquè ens agrada, i aleshores tenim molt bons traductors, que són traductors que no s'han plantejat mai de fer-ho professionalment, sobretot en el que fa, per exemple, pel que fa a l'assaig o pel que fa a la poesia, durant un temps al teatre, ara em sembla que és diferent, gent molt bona traduint i que ho fa perquè li interessa la literatura i per la seva implicació o pel fet que es doblen, diguem-ne, com a traductors i autors. Però estàs parlant de les traduccions d'altres llengües al català, sí, no? D'altres llengües al català, perdó. No, perquè justament des de l'Institut hem tingut sempre una cura molt especial a defensar l'estatus del traductor i per tant nosaltres no
diríem, no fem cap transferència fins que no tenim, diríem, algun tipus de document amb la signatura del traductor assegurant-nos que ha rebut és a dir, com que fem dos terminis, doncs el segon no el cobren fins que el traductor no ens ha dit que ha cobrat el primer, perquè és veritat que hi ha algun editor que pot tenir temptacions. No, jo parlo més de, tu mires la literatura catalana als anys 20, als anys 30, i dius, ostres, els llibres que es tradueixen són llibres extraordinaris i moltes vegades al moment, la Mrs. Dalloway, per exemple, és un exemple, i això és el Marià Manent, que anava llegint el Criteri, anava llegint les revistes d'allò, i que ells mateixos, entre ells, el circuit, diguem, la colla de gent que estava implicada, deia, doncs jo m'hi poso. I m'hi poso, en aquell cas, no perquè els hi paguessin, sinó perquè els hi feia il·lusió, perquè s'ho creien, perquè creien en allò que estaven fent, diguem-ne. No? Tu que has estudiat tant Carner seria un exemple contrari. Carner intenta guanyar-se la vida de manera decent, doncs a través de col·laboracions a la premsa i a través de traduccions i no se'n surt. Bueno, sí. No. Bueno, hi ha gent que ha deixat de traduir, que havia traduït normalment, gent de la nostra generació, i ho han deixat perquè realment la remuneració és escassa. Les hores són moltes, és a dir, que, sobretot si no ets un traductor professional, és a dir, no ho tens tant per la mà. Bé, deixem que la gent intervingui, si podeu anar dient coses, si teniu comentaris a fer, us passaran el micro. M'ha agradat que comentessis lo del Premi Nobel, perquè aquest és un somni que tenim els catalans, que en algun moment, com més notori jo crec sigui la presència de Catalunya al món, i en aquest sentit el conflicte polític ajuda a situar-nos en el mapa, a més de l'èxit de Barcelona, a més de una sèrie de factors que en aquest moment facin que els catalans estiguin també una mica de moda. Tot això contribuirà a que algun senyor suec allà s'ho miri i digui... No, perquè preguntes i si de cas ja parlem. No, però seria importantíssim perquè això deu tenir un efecte en cascada en relació a la curiositat envers una literatura. Però sobretot que quedi clar que ningú ha de fer res, que ja tot això es fa sol. Vull dir, res del Parlament es postuli en cap nom. No, això és contraproduent. Ja. Val, molt bé. Algú té algun comentari en relació al que estem parlant? Si no, aquests senyors ens continuaran explicant coses en primera persona i en tercera. Vostè ha dit que a Dublín, quan arribes, hi ha tots els seus literats allà a les parets, que els vas veient, vulguis o no vulguis, però aquests literats escriuen en anglès. Sí, a veure, l'estatut de la llengua irlandesa és el que és, diguem-ne, no? Allà és un país, i potser d'aquí 100 anys, la taula que es facin aquí estarà dient això, diguem, hi haurà els clàssics que escrivien en català i la resta no ho sabem. No fumis, Jaume, tu. No ho sé, no ho sabem. Et retiro el títol d'optimista. No ho soc gaire d'optimista. No, ells han fet aquesta opció, criticable o no, però que tenint en compte el volum del que s'escriu i el que s'ha escrit històricament en les dues llengües, de dir els escriptors d'aquí són els que han nascut aquí, diguem-ne. No? També n'hi ha, en les imatges n'hi ha dels que escrivien o van escriure o continuen escrivint en gaèlic, diguem. Jo volia saber, perquè si tu vas a mirar una llibreria, per exemple a la Central, veus que hi ha molts llibres traduïts de francès, anglès, alemany, els principals idiomes, fins i tot ara del rus, i volia saber si, fins i tot les edicions que es fan en català també, si són tirades, quines tirades se fan, perquè a mi m'estranya, dient, amb el poc que es llegeix, que es pugui renovar tant la literatura i publicar tantes coses, fins i tot novetats. Llavors, si són tirades llargues o són tirades molt curtes, perquè no sé com el sistema editorial com pot subsistir, o hi ha molts lectors, a veure. A veure, li agraeixo que hagi dit això de la Central, perquè quan tu, Jaume, plantejaves aquell tema, jo també m'he apuntat Central, Laia, etc. L'altre dia hi vaig anar i vaig buscar per regalar a algú una traducció, i me les vaig trobar totes. Per tant, vol dir que aquestes llibreries, diríem, aquestes excel·lents llibreries que tenim
el gust de poder de tenir-les a casa nostra, fan bé la seva feina i s'han adonat que hi ha un mercat potencial, i per tant us puc dir que la central del carrer Elisabets divendres passat tenien un munt de totes aquestes traduccions de les quals hem estat parlant aquesta estona. Si les tenen és perquè els les demanen, perquè es venen. Aleshores, respecte als tiratges, les editorials són reàcies a donar xifres dels tiratges, per tant és molt difícil. Jo recordo que és una pregunta que us la feia, sabem el tiratge final, i moltes vegades 2.000, 2.500, també és que tot això depèn. Si estem parlant d'una traducció de vida privada al neerlandès és una cosa, si estem parlant de Gallimard és una altra cosa, si estem parlant de l'edició que es va publicar fa un parell d'anys del Tirant lo Blanc, l'editorial Einaudi, amb una col·lecció de clàssics. És clar que cada cas és diferent, així i tot hem de ser, jo crec que no m'equivocaré gaire, és a dir, són tiratges que normalment van entre els 1.000 exemplars i els 3.000 exemplars. Ara, una altra cosa és el senyor Jaume Cabré. És clar que a Alemanya, amb les veus del Pamano, entre l'edició de tapa dura i la de butxaca va vendre'n més de 600.000 exemplars. És evident que quan l'editorial Surham aposta pel Jo confesso, d'entrada ja comencen, és que no em vull equivocar, però jo crec que van començar amb 30 o amb 40.000 d'entrada, pel cap baix. Al cap de 15 dies van reeditar. Els polonesos, amb aquesta mateixa obra d'en Jaume Cabré, van exhaurir 3 edicions en 3 setmanes també. Per tant, és clar que cada cas és diferent. És a dir, com que a més a dia d'avui és tan fàcil reeditar, no és com abans que tu havies de pensar molt. A dia d'avui, fins i tot si no ho veus clar, en pots fer 500 i els tens en 48 hores. Per tant, això dona molta agilitat a la presa de decisió editorial. Una cosa en relació a la inquietud d'aquest senyor, és evident que la meitat de la població llegeix poc o no llegeix, però la meitat que llegeix molt. És a dir, que els lectors comprem molts llibres o llegim molts llibres en diferents fonts. Per tant, el display que té una llibreria, molts llibres es tornen, però molts llibres tenen una sortida, perquè cadascú va triant segons el seu gust i la temptació que li representa en el moment cada una de les qüestions. No? I després l'altra és les traduccions al castellà tenen un mercat, ni que sigui l'espanyol, molt més ample. Això m'ho deia un autor, diu, no, és que jo estava acostumat a escriure en català, ara m'han traduït al castellà i, clar, només que venguis 50 cada capital o 100 o 500, dius, se't multipliquen molt les xifres de vendes. No? Sí, anava a relativitzar-ho també. Jo amb això almenys l'experiència, pel que jo sé personalment, però parlant amb gent, el castellà el que té és un sostre molt més alt. Això és indiscutible. Vull dir que un llibre que es dispara o que es ven bé en català, una traducció que es pugui vendre bé, doncs o un original, ven 2.000, 3.000, 4.000 exemplars, l'editor està encantat, tothom està content i anem a sopar. I el sostre és una mica aquest, excepte grans excepcions. En castellà, aquests són 10.000, 30.000... però la base no és tan diferent. O sigui, en poesia, per exemple, segur que no, però en poesia no és que no sigui tan diferent en castellà. En italià, en francès o en anglès, tu vas a un festival i et trobes gent d'allà i preguntes, i els que estem allà, vull dir, sent optimistes, venem 800, 900 exemplars i estem tots contentíssims perquè som els que venem 800 exemplars. Però passa el mateix amb un italià que amb un francès, excepte llavors 1 o 2 o 3 poetes a cada lloc. No? Això passa amb els poetes, però jo diria que passa també amb els narradors. És a dir, en aquests moments hi ha una zona, diguem, el llindar de rendibilitat que deu estar al voltant dels 1.000 exemplars, hi ha gent que més o menys el depassa i no hi ha tantes diferències entre el que es ven en català o en castellà en molts autors. Llavors, els que es disparen, sí. Els que es disparen permeten guanyar molts més diners a l'editor castellà i a l'autor castellà, clar, també. Sí, el que ha passat és que ha desaparegut el que se'n diu la classe mitjana, també en el camp editorial. Per tant, el gruix dels autors estan tant en català com en castellà, estan a l'entorn del miler. Un autor tan bo com el Thomas Bernhard ven tant o tan poc en català com en castellà. Això n'he parlat amb el Jordi Arralde i les xifres, diríem, són... O un autor com el Sebald, 3/4 del mateix. Ara és el que diu el Jaume.
alguna obra que es dispara, aleshores, evidentment, però també aquí, Déu-n'hi-do, els fenòmens que es produeixen, i per exemple aquests últims Sant Jordis, una petita editorial, un David com la Campana, ha fotut també la seva feina, que és que ha tombat a tots els goliats, o sigui que, bueno, i amb autors de vegades d'aquí i de vegades estrangers, és a dir, que també aquí, clar, quan tu veus això, que la llista dels llibres més venuts, i això com a exeditor em va produir una gran satisfacció, és a dir, que algú fes també la seva feina, que aquell dia, doncs això, els autors més venuts fossin tots en llengua catalana, tant si eren traduccions com si eren originals, no? Durant una època, si no recordo malament, suposo que hauria de ser la Generalitat, portava autors de fora, nord-americans o anglesos, i els hi pagava una estada aquí de no sé quant temps, un mes, i perquè escrivissin, i també podia servir això perquè si els agradava el país i veien coses interessants, després ells mateixos d'una manera més o menys espontània poguessin escriure sobre les seves experiències al país. D'això en sabeu alguna cosa? Com està això? Perquè a vegades és interessant... Ho recordo molt bé, però estem parlant dels anys 80, perquè el primer autor, recordo que va ser el David Leavitt, que era un autor de columna, i després hi va haver, recordo, la Francesca Duranti, va venir la Siri Hutzvet, la dona del Paul Auster, que està no més interessant que ell, la Sevgi Ozdemir. Però això es va acabar, jo crec que això és època, és els primers anys de la institució de les lletres catalanes, quan la institució estava a la Casa Ametller. No, hi ha hagut una retallada, això té a veure amb pressupostos, és a dir, algú en algun moment va decidir que s'havia de retallar l'activitat o el pressupost de la institució i es va retallar per aquí perquè això és una activitat relativament cara per el rendiment, que és un rendiment, és sempre a futur. Jo crec que és una cosa que val la pena fer-la, però no té un rendiment immediat, perquè la persona aquella pot venir o no venir, li pot agradar o no li pot agradar, pot ser un pesat o una persona peculiar, perquè hi va haver una mica de tot amb els convidats, i mai no saps quina rendibilitat concreta tindrà, diguem-ne, no? Però és una acció que es va fer i que es va deixar de fer. Ja. No, perquè de fet el gran promotor estranger de Catalunya és el George Orwell, que va venir aquí, va fer un llibre que es deia Homage to Catalonia, i gràcies a això em sembla que som Catalunya, si més no, durant molts anys... Això sense voler, ara ja ho tenim fet. O sigui, cada any a Catalunya hi ha 1.000, 2.000, 5.000, no sé quants joves que venen aquí a passar uns mesos amb l'Erasmus, i això ha generat ja, o genera, o sigui, la identificació de Catalunya en un espai en el qual passen coses interessants que tenen a veure amb la llengua, amb la literatura, amb la universitat, es fa. O sigui, en aquests moments tenim promotors nostres escampats per tot el món, que han estat aquí i que parlen bé de Catalunya i del català. Vull dir que, i alguns d'aquests, segur, d'aquí 5-10 anys, seran gent que en els seus països seran alcaldes, ministres, rectors d'universitat o escriptors que ho mencionaran. Vull dir que una part de la funció que es feia en aquell cas es fa a través, per exemple, de coses com el que serien els Erasmus. Penseu que, a més de l'Orwell, el 1992, el Robert Hughes, crític del New York Times, va fer un llibràs extraordinari, que era una història de Barcelona de 800 pàgines, i després, el 2006, en va fer un altre, que era com una mena de colofó, després, és a dir, com que ell arribava fins als Jocs Olímpics, era doncs afegir una mica la seva visió de la transformació de la ciutat post-Jocs Olímpics. És curiós, aquest és un personatge molt llegit, però molt, aquesta obra va ser una dels seus bestsellers, per entendre'ns, i justament ahir, llegint la segona, que es diu La gran encisera, em va fer gràcia, és una obra del 2006. Parla de la literatura, dels autors, diu que aquí hi ha una gran literatura,
però que dubta molt, 2006, dubta molt que mai aquests autors tinguin l'oportunitat de ser traduïts al mercat nord-americà i, esclar, evidentment que va produir un gran plaer, encara que no li he pogut explicar perquè va morir el 2012, però vaig pensar, ostres, doncs el que semblava impossible el 2006 ha estat possible. Ara hi ha un holandès que ha fet una biografia de Gaudí, que bueno, té un nom molt difícil, no me'l feu dir perquè no me'n recordaré, però ha fet una biografia gruixuda que està publicada, la vaig comprar a la Pedrera, la vaig llegir perquè m'interessava com entrava en el personatge, i és una biografia interessant, és una biografia, no crec que hagi descobert gaires coses, però és una biografia molt rigorosa en la qual relaciona, esclar, Gaudí amb la seva època, és a dir, amb Picasso, amb una sèrie de gent, i el relaciona amb el catalanisme, és a dir, que fa un esforç per interpretar el modernisme, per interpretar el catalanisme polític, etc. O sigui que no està traduïda, em sembla, encara perquè és molt recent. Però bueno, és a dir, hi ha aquests personatges universals catalans que comencen a ser objecte, alguns ja ho eren, Llull òbviament ha estat més estudiat fora que aquí gairebé, és a dir, que comencen a ser objecte d'estudi i que obliga aquesta gent a posar-los en context i per tant a entendre una mica què passa amb aquest país. No? Hi havia aquest senyor que volia... És obvi que la cultura és bona ambaixadora. Sí, molt bé, gràcies per tota la vostra descripció, ha estat molt àmplia. Jo apoyo també molt les llibreries. Ara estem tenint, a part de l'AIE, la Central i algunes altres, tot l'esforç que estan realitzant les llibreries, com ara, per exemple, Documenta. Documenta està divulgant i donant a conèixer una sèrie d'escriptors de l'Alguer, de les illes, i això també és una defensa molt amb la cultura a nivell general i global, el qual les llibreries, la tasca d'elles, que és un gran esforç amb les imitacions que, com ara dèieu, de la classe mitja, del tema d'adquisició, es nota molt. Només jo valoro molt el tema principalment també de la divulgació i l'esforç que fan les llibreries. I aquesta Documenta en especial, potser per aquí vaig bastant últimament, considero que la labor seguint més discreta que altres llibreries, però és molt eficient també, només la divulgació és important. Totalment d'acord, és a dir, tenim una xarxa de llibreries excepcional, és a dir, hi ha molts pocs països a Europa amb la densitat i qualitat de llibreries que tenim a Catalunya, és a dir, només cal sortir a anar a França i perdre's per poblacions mitjanes com les que tenim aquí. I aquí en principi a Catalunya qualsevol població té un o dos o tres punts de venda on l'oferta és més que correcta. És a dir, això per no dir aquestes noves llibreries que han sorgit en plena època de crisi, que hi posen imaginació, ganes, competència i se n'estan sortint. I esclar, el que ha aconseguit la llibreria No Llegiu del Poble Nou és extraordinari. El que està aconseguint altres llibreries com la Casa Usher o la Calders, la Impossible, és a dir, per tant, aquest relleu pel que fa a les llibreries. Jaimes, abans que dèiem, Jaimes té molt en compte la comunitat francesa, molt en compte. I amb això recordo que, Julià, ens havíem reunit amb la directora de Jaimes justament per tirar endavant un cicle en què, per una banda, portàvem un autor francès que pogués entrar en relació amb algun autor català traduït, i això es feia pensant sobretot amb els residents francesos que hi ha aquí. Per tant, des d'aquest punt de vista estic totalment d'acord que tenim una xarxa de biblioteques i de llibreries impressionant. Jo crec que moltes vegades ho dic, de la qual no en som del tot conscients, perquè ja fa temps que això existeix i però té un valor immens. És a dir, insisteixo que anem a les capitals de província espanyoles i ja veureu quin és el panorama. En moltíssimes capitals de província és que no hi ha pràcticament cap punt de venda com els que trobes a Puigcerdà o a Berga, o a Tortosa, és igual. Per trencar una mica també això que deia la Patrícia del meu pessimisme, jo crec que aquest és un molt bon exemple de com
no sabem què passarà en el futur, i no saber què passarà en el futur vol dir que potser el futur és millor de com són les coses ara. Fa 30 anys o 40 anys, quan viatjaves a l'estranger, és a dir, jo estic d'acord amb això, però em sembla que podem compartir l'experiència que fa 30 o 40 anys, quan te n'anaves a l'estranger, deies, ostres, vaig a Nova York, vaig a París, vaig a Londres i vaig de llibreries, i quines llibreries tenen? Ara a mi, però suposo que ens passa a tots, quan venen amics estrangers americans, venen a Barcelona, els portes a veure aquestes llibreries, la Documenta, l'AIE, la Central, és igual, les que hi ha a Barcelona, i després totes aquestes noves, i al·lucinen, perquè diuen, això ha desaparegut. A Nova York hi ha hagut una liquidació del sector París, de les llibreries. No? Per tant, ostres, el que fa 30 anys érem nosaltres que anàvem darrere, ara som nosaltres que anem al davant. Bueno, doncs potser això mateix que està passant amb les llibreries serem capaços que passi també en altres elements. No? Deixa'm dir-li una cosa en aquest senyor, ja que ha esmentat l'Alguer. A la tardor tenim una programada, que ja sortirà en el seu moment, una sessió sobre poetes catalans a l'Alguer. És a dir, que venen un parell de poetes a recitar els seus versos, a presentar-los i a fer una mica de balanç de com està la cultura catalana a l'illa de l'Alguer. I la veritat és que les llibreries s'han transformat en agents de cultura, i jo sempre he insistit que com a agents de cultura haurien de tenir ajuda pública per programar actes o activitats, és a dir, o en funció de les activitats que programen. Senyor, i acabem. Perdó, llavors després aquell senyor. Les traduccions, perdó. Sí. Vale, d'acord, merci. Dic que les traduccions són molt complexes perquè traduir una llengua a una altra és molt complexa pels grans matisos que tenen i els grans significats diferents que tenen i tot això. Llavors jo voldria saber si vosaltres teníeu una idea una miqueta de la qualitat dels catalans que traduïm llibres dels exteriors aquí, quina qualitat tenim els catalans en la traducció, si és que coneixeu més o menys, la qualitat aquesta, la qualitat que es necessita per traduir, i si aconseguim traspassar molt bé tots aquests lèxics de l'estranger a la nostra llengua. Si tenim traductors que ho aconsegueixen molt bé això, o sigui, la qualitat nostra en la traducció. A veure l'opinió vostra. Jo, a veure, l'experiència com a lector em mostra que tenim un nivell normalment molt bo, és a dir, soc un gran lector de Philip Roth, doncs les traduccions de Philip Roth del Xavier Pàmies són excepcionals pel meu gust, i el mateix Xavier Pàmies ha traduït doncs, Lluny del brogit del món de Thomas Hardy, amb una traducció boníssima, però després n'hi ha d'altres, em sembla que es diu Ferran Gesa o Ferran... Aquest és recordo unes traduccions d'un autor anglès que es diu Gabriel Josipovici, del qual han sortit 2 obres en català, doncs la traducció era crec que es diu Ferran Gesa, molt bona. El traductor de Stoner és en Torres Casana, em sembla que es diu. Sí, Albert Torres Casana, boníssim. L'Albert Nolla, boníssim. Ara, evidentment, doncs, pot passar que la Marta Pera també és una gran traductora, vull dir, jo crec que tenim ara, és a dir, s'ha consolidat, després així com fa 20 anys, si vostè m'hagués fet aquesta pregunta jo li hauria dit, bé, hi ha de tot, hi ha de tot, i potser com a editor hauria justificat doncs, unes certes fluctuacions en la qualitat, però crec que ara s'han anat consolidant una sèrie de trajectòries de traductors que han pogut guanyar-se molt dignament la seva vida, i això és el que ha produït doncs, que hi hagi una generació de traductors que deuen tenir, jo posaria entre 40 i 55 anys, no? Amb els quals a mi és un autèntic gaudi llegir-los. Jo crec que aquí també es nota la collita o la feina feta per les universitats. És a dir, vull dir, les facultats de traducció deuen tenir això 20-30 anys i comença a notar, es nota la gent que ha anat sortint d'aquí. És a dir, hem passat d'un estadi més o menys amateur, en què la gent que s'hi dedicava era doncs, perquè s'havia casat amb algú d'aquella llengua o perquè tenia la doble nacionalitat, una sèrie de coses,
que excepcionalment podien fer molt bons traductors i de vegades no tan bons, a una fase més professional, amb gent més formada i amb molta més gent. I jo crec que en general llavors el que hi ha són casos excepcionals, no? De coses que es fan molt de pressa o que es fan malament per altres raons, però en general el nivell de les traduccions de les llengües estàndard, però també de vegades de llengües més estranyes, és francament alt. Vull dir que podem estar bastant contents en aquest sentit. Aquest senyor del fons... Jo volia dir que a mi em sembla que aquestes grans llibreries que han sorgit també han sorgit a costa de que s'han esfonsat moltes llibreries petites. Llavors això s'ha convertit en Corte Inglés, una mica el supermercat. Llavors una cosa és que ha desaparegut, que una manera de promocionar la literatura abans, en aquest país no sé si ha estat mai, però que he llegit a Anglaterra i d'altres llocs, era el llibrer. El llibrer era el que llegia els llibres, tenia un contacte amb el client i li aconsellava i parlava i llavors s'establia una relació de consell i de consum. Això de l'orientació aquesta ha desaparegut. Després, les edicions que es fan en aquest país són excessivament cares. Això és, comparant amb el que es fa a França o a Anglaterra, es fan edicions molt més barates. Llavors, a vegades és vergonyós veure una edició en castellà o en català al cantó de l'edició francesa-anglesa, que és molt més barata, a pesar del que s'ha dit, l'anglesa i la francesa, perquè hi ha una edició que és molt més senzilla però que és molt decent. Després també, una altra manera que hi ha a Anglaterra almenys funcionava, no sé si ara i a altres llocs, que eren les llibreries de préstec, que tu anaves allí, no compraves el llibre, te'l prestaven, el que és les biblioteques. En aquest país ara han sorgit biblioteques però continuen sent, penso jo, insuficients. En fi, crec que el que falta és la promoció directa del llibreter que llegeix i sap i aconsella, fa aconsellar i crea un lector, i falta que el llibre sigui molt més barat. Sí, però això, miracles no se'n poden fer, A mi em fa l'efecte que avui les edicions, editar un llibre, vostè ho ha dit, tècnicament és molt més barat que abans. I jo penso si es fa a França o Anglaterra perquè no es pot fer així. Però és que ells no tradueixen. I aquí hi ha una raó que és purament econòmica, és a dir, França o Anglaterra, quan tu fas una edició de 10.000 exemplars, el preu de l'exemplar és molt més baix que si la fas de 1.000. Això són faves comptades, diguem-ne. Una altra cosa és que hi hagi mesures de suport en els editors que fan edicions de 1.000 o de 2.000, però el preu unitat és molt més baix, això és així, i això justifica que en francès o en anglès hi hagi edicions de butxaca que nosaltres no tenim o que en tenim menys de les que voldríem, diguem-ne. Sí, però aquí de tota manera hi ha una cosa que no ha sortit fins ara, que jo crec que val la pena, ja que hem fet l'homenatge als llibreters i l'homenatge als bibliotecaris, fem també l'homenatge als editors, és a dir, publicar traduccions per un editor és més car. O sigui, un llibre traduït d'entrada té la despesa afegida de la traducció i el risc, n'hi ha que funcionen i que no funcionen. Després, si a més l'autor és conegut, doncs el que et demanen pels drets. Clar, això, la despesa dels drets i la despesa de la traducció s'ha de repercutir sobre els exemplars que fas. Quan en fas molt pocs, això carrega molt el cost del llibre. Sí, hi ha una altra cosa, quan els editors catalans vam començar a anar a les fires i sobretot a Frankfurt, sí que en aquell moment recordo que apel·làvem al caràcter minoritari del català, la petitesa del mercat, i bé, i com que per ells al·lucinaven que hi hagués un editor que publicava en català, doncs fins i tot es podia venir a fer un bon tracte. En el moment en què es van adonar que aquí hi havia un mercat real, que a més, Déu-n'hi-do, diríem, el marge de negoci que podia donar, aquest bon tracte a nivell d'antícips va desaparèixer. I per tant ja gairebé tractaven exactament igual que un editor espanyol. Per tant, això llasta el llibre amb un sobrecost que d'alguna manera s'ha de recuperar. És a dir, és injust que l'anticip d'una traducció al català costi gairebé tant com en castellà, i això passa molt sovint. Entre altres coses, perquè moltes vegades, esclar, et trobes que l'editor que negocia aquests dos drets és el mateix, que és un editor català. Aquí també no perdem de vista que és un cas molt singular el nostre, és a dir, la doble capitalitat editorial de Barcelona és del tot extraordinària, i això té aspectes
molt positius, però en té algun, esclar, de negatiu, perquè en el fons és com si estiguéssim jugant 2 partits de futbol simultàniament en el mateix camp. Clar, això és una mica estrany, És a dir, ja estem tots barallant-nos pels mateixos lectors. Doncs si un pensa en aquests termes, s'adona que Déu-n'hi-do de ben parats que en sortim de tot plegat els catalans, perquè tindríem les de perdre. M'agrada aquesta expressió. Bé, ja que estem parlant de traduccions, aprofito, jo segueixo promocionant l'Ateneu, aprofito per dir-vos que parlant de traduccions, el dia 21 celebrem el Bloomsday, que és que ja ho he dit, em sembla l'última vegada, presentem un espectacle de cançons, sobre poemes de Joyce, amb un conjunt de 2 cantants i 2 actors irlandesos que ens cedeix l'ambaixada irlandesa. I llavors vindran els lectors, hi haurà lectors catalans que llegiran els seus, esteu convidats, que llegiran els fragments favorits de Joyce, hi haurà intercanvi d'escriptors irlandesos il·lustrats, etc. És a dir, farem una mica un intent d'incorporar altres cultures també a la vida de l'Ateneu, que això és important, i veurem com funciona. Esteu tots convidats, és gratuït i és a les 7 de la tarda, és el dimarts 21. Sobretot no us penseu que perquè és un show serà a les 9 del vespre, no. Bé, arribats en aquest punt, agraeixo molt les aportacions tan interessants dels 2 ponents, heu estat molt fins, heu estat molt estimulants pels que seguim aquestes trifulques literàries amb interès i amb passió, i us agraeixo a vosaltres l'atenció, i fins un altre, el pròxim cicle el farem sobre la contracultura. Us ho anuncio perquè ja l'estem preparant. Moltes gràcies. Gràcies.